Álvarez. Doncs ara que acabarem parlant del Dia Mundial de la Ràdio, ara que s'està omplint l'auditori ara no sé de quina escola, però bueno, és maco a veure tanta gent. Cosme Garcia, què tal, com estàs? Ja veus, vinc amb el club de fans. Sí, home, claro, mira. He arribat jo i t'han arribat los de Derna, t'han arribat los de la Caparrella, t'arriba tothom, o sigui que... Que fàcil és dir-ho. Jo també podria dir que em venen a veure a mi. Bueno, però és que fins ara no t'havien arribat, arribo jo i t'arribo. Bueno, perquè hi ha els controls de la pandèmia, per això. La Imma Sabater no s'ha fet riure a tothom, i com era un moment de riure. No, a més, saps què passa? Que això de la ràdio, com no es veu... Cosme, tens 3 minuts. No, doncs molt bé. No, que t'he de fer una pregunta, perquè ara m'explicaràs la teva vida. No, jo no t'explico la meva vida, jo et dic perquè la gent sàpiga que és veritat, que és ràdio en directe i que hi ha molta gent, digue-li a la gent que et donin un aplaudiment, home. Bueno, va, nois, ja ho sé que no, que acabeu d'arribar. Hola, bon dia. Ahí. Que bé, ni que sigui al final. Escolta, va, que ens queden 3 minuts. Cosme, que tu també parles de la ràdio, que també fa dies que remenes pel món de la ràdio. Què fas de xerrades de ràdio? Bueno, sí, mira, estic fent un cicle que es diu la cohesió dins de la ràdio, que això vol dir que expliquem una mica la història de la ràdio, ¿no? De quan va començar el parte de Radio Nacional de España, Diario Hablado, A la Verdad por la Caridad por el Reverendo Padre Luján. Bueno, pràcticament teníem tota una sèrie de programes com Ustedes son formidables, el consultorio de l'Elena Francis, Matilde Perico i Periquín. Tu també sorties al consultorio de l'Elena Francis? No, ho feia un home i ho parlava una dona. No, tu eres de Lucecita o la muchacha que vino de lejos. No, perquè fa molts anys, d'això. Bueno, però és que, perdona, jo m'acabo de jubilar ara, tot i que seguiré donant la vara a la ràdio. Jo sóc un tipus Luis del Val, gent d'aquesta que no marxen mai, ni amb aigua calenta. No cal que ho diguis, això. Ho tenim claríssim. Bueno, val, però bueno, jo de moment jo tinc aquests anys i tinc més cabell que tu, veus? Sí, això no cal córrer gaire. Dijous, 8 de la tarda, Centro Galego de Lleida, una conferència que parlo sobre la cohesió dins de la ràdio dins de la cohesió social. I això estic fent per tota Espanya, dona molt bons resultats, surten les veus, surten les sintonies, i a la gent li faig cantar, que si fes cantar aquests joves que estan estudiant tot això de vídeo, de televisió, de disc-jockey, no sabien cantar aquella cançó que diu «Yo soy aquel negrito de l'Àfrica tropical». Però què cantes? Si això no ho sé ni jo, quasi bé. Home, perquè tu ets un nen de xupete. Tu cantaries aquelles cançons encara? Jo no sé què cantaria. Bueno, aquella de local, és un producto superior. Ja veurà la gent de la ràdio nostra lo contenta que estarà en aquestes cançons. Cosme, el dia 24 a les 20 hores, Sí, te faré un disco dedicado. Para el Ricardo, el niño más bonito del mundo, en el día de su cumpleaños, porque es el día de la radio. Es mi niño bonito, con su carita de rosa. Aquestes són les cançons d'abans. Ala, que tipus entre la Imma Sabater i jo te'n fica la gràcia del programa. Cosme Garcia, escolta, com sempre, un plaer. Dimecres a l'entrevista Cosmopolita, dimecres ens veiem. I gràcies al Jordi Pérez, que sense els tècnics nosaltres no seríem res. Que sí. Gràcies, Cosme. Adéu-siau. Doncs apa, que nosaltres hi posem el punt i final aquí, ara, a la sala d'actes de la Diputació de Lleida, amb aquest Dia Mundial de la Ràdio, que és el que celebrem a Lleida. Ja saps que va ser ahir, això, dia 13 de febrer. Avui és dia de Sant Valentí, però a Lleida també és el Dia Mundial de la Ràdio. Soc el Ricard Álvarez i, bueno, pues que ha estat un plaer. Això de sortir dels estudis el Dia Mundial de la Ràdio és força maco. Una abraçada a tots, gràcies.